I aquí al 4 Years From Now hi ha 261 empreses catalanes amb aquests estants i ens hem trobat algú que fa servir la IA per una cosa concreta, buscar tendències. Hola, què tal? Bones. Ho he explicat bé, així en plan bèstia, Pol? Sí, està perfecte. Al final... Què feu a Trendia? Trendia és l'aplicació, el software que t'ajudarà a trobar la salsa secreta que tenen totes les xarxes socials, TikTok, Instagram, i et donarà una mica una guia per generar un contingut sòlid, un contingut que arribarà a tendències i, el més important, enfocat a un target tan específic. És a dir, a través d'una IA podeu saber de què la gent està parlant. Correcte. Analitzant milers de vídeos i amb un algoritme que té moltes capes, som capaços de trobar aquestes interaccions i aquest engagement i aquest secret que és tan difícil de trobar per arribar a tendència. Tu diríem que ets un crac dels algoritmes, no? No, jo diria que li fico moltes hores. No, perquè encara tothom parla. L'algoritme, has arribat a descobrir algun algoritme de les xarxes socials? No he arribat a tant, perquè jo crec que té un punt d'aleatorietat que és molt difícil de predir. Però sí que per crear aquesta eina has hagut de mirar molt, no?, com funciona tot plegat. Sí, però tinc aquí el meu soci David, que és un expert en creació de continguts, que sempre em dona aquest punt de correcció que moltes vegades a mi em falta. David, explica'ns una mica quines són les aplicacions. O sigui, jo m'imagino que, clar, un creador de contingut, saber quines són les tendències perquè el seu vídeo es viralitzi és perfecte, no? Però quines altres utilitats pot tenir? Això des de marques o agències que necessitin, doncs, crear continguts els hi permet estalviar temps perquè no han de fer tota aquesta recerca de què és el que s'està portant en aquest moment i a part t'està donant unes pistes que són molt importants perquè quan tu facis el teu contingut estigui més ben construït per al públic al que et dirigeixes. A vegades per les xarxes ens trobem vídeos que diuen, mira, ara es porta a fer un vídeo de 20 segons, que és la tendència, que l'algoritme posiciona més. A veure, en general, igual sí que posiciona més. El que treu la màquina, aquesta en aquest cas, és que tu li dones exactament a qui et dirigeixes, quina edat té, quins interessos té, d'on és, i en funció d'aquestes mètriques et dirà exactament aquesta persona en concret què està consumint, perquè igual no li interessa un vídeo de 20 segons, li interessa un vídeo de 50 segons, perquè pel que sigui, en aquest cas, doncs, busca profunditat en el contingut. Llavors, una mica el que vol Trendy és això, donar pistes en funció del target al que et dirigeixes. Clar, i a més, suposo que ha de ser molt com a temps real, no? Perquè les tendències canvien molt ràpid, no? Sí, hem d'estar analitzant vídeos de forma pràcticament constant. I la base de dades va creixent i va creixent i va creixent, cosa que també fa que al final els resultats siguin més sòlids i estiguin més comprovats, però sí. David, és important estar aquí al 4 Years From Now? Heu fet molta feina? Sí, Déu-n'hi-do, estem fent bastanta feina. No, ens ho passem bé. A veure, veus idees molt interessants, se t'apropa gent de tot tipus. Jo crec que és un bon lloc per créixer, per tenir noves idees i és un lloc que s'hi ha de ser, sobretot si fas temes d'innovació i temes tecnològics. Molta sort. Moltes gràcies. Sí.